el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. Només hi ha una estratègia, la de ser més per ser més forts en termes democràtics. I per tant els hi tornem a reclamar, perquè estem convençuts que en tenim tot el dret, que es posin al servei del país, que s'arremanguin, que s'oblidin dels seus egoismes que superin la seva miopia i que siguin tan generosos com nosaltres ho hem sigut sempre com ho som i com ho continuarem sent. Aquells independentistes que es desentenen de la lluita compartida, no ajuden a que el nostre país avanci. Haurien de fer costat a aquells que procurem millorar la vida de la gent cada dia. En relació al decret que fixa en 500 euros la col·laboració de l'Ajuntament de Ripoll en el pagament dels cursos de català per a la gent gran, doncs lamentar que no es faci un esforç més important per garantir l'accés de tots aquests avis al català. Són persones que van ser víctimes d'un règim absolutament totalitari i a les que se'ls va negar el dret d'estudiar en la llengua natural i pròpia d'aquest país. I és bastant indignant que dècades més tard les institucions locals i nacionals catalanes no siguin capaces de revertir aquella anomalia i que siguin els propis avis els que hagin d'assumir de la seva butxaca part d'aquest curset.
El govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència. Govern dimissió! Govern dimissió! Govern dimissió! Govern!